Bona tarda, benvinguts a l'Institut per la presentació d'aquest cicle de conferències Catalunya i la Societat de Nacions. Té la paraula el senyor Jordi Soler, secretari d'Afers Exteriors de, i de la Unió Europea de la Generalitat de Catalunya. Endavant. Molt bé, moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Malgrat sigui plujós, els vespres de pluja també tenen, tenen el seu encant, no? malgrat eh, els inconvenients que poden que poden comportar. Per tant, gràcies a tothom per per ser aquí, pel seu interès per aquest cicle de conferències que tinc el el plaer de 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 presentar. De fet, sempre és interessant poder mirar enrere, poder eh analitzar la història per saber eh, per què som qui som i per què per què som eh on som, però fer això des de la perspectiva de la política internacional de Catalunya o de la política d'acció exterior de Catalunya també té el seu encant o potser encara en té més perquè és un exercici que no fem sovint i tampoc tenim eh, molts motius per fer aquesta mirada, mirada enrere en el camp de la política d'acció exterior eh, catalana. I, de fet, l'efemèride que eh, serveix, si m'ho permeteu, d'excusa per aquest cicle de conferències, no? que és el 95è aniversari de la conferència de, de Barcelona, del qual en van sortir unes convencions, les anomenades convencions de Barcelona, que en part encara són, són vigents, eh, conferència relacionada eh, amb, el, amb, a, amb la Societat de les Nacions i, per tant, amb el leitmotiv d'aquest cicle de conferències, deia doncs que aquesta excusa ens fa molt bé per poder eh, per poder, si m'ho permeteu també, arribar eh, a una conclusió, que almenys és la conclusió eh, que a mi m'agradaria ja deixar sobre la taula, només començar i només presentar aquest cicle de conferències. I és que el, el nostre país, fins i tot en moments eh, on el context polític, social, econòmic eh, ha sigut eh, complicat o fins i tot advers, ja ha tingut vocació, ja ha tingut interès, per poder incidir eh, en la política internacional, eh, en l'ordre, en el concert de, de les nacions i això eh, ho hem pogut constatar en diferents moments de, de la història. Concretament, eh, les convencions de Barcelona doncs, van tenir van tenir lloc en el, en el període de, de, de la restauració, per tant, amb una, diguem-ne, situació institucional catalana de certa precarietat i malgrat això, doncs, eh, com ja va poder comentar el director general d'afers multilaterals, multilaterals i europeus, el Manel Manonelles, en el dia el 19 d'abril, que vam commemorar aquesta efemèride doncs eh, fins i tot en aquest context, diguem-ne, eh, no pas fàcil, eh, la mancomunitat, i la societat catalana ja va poder demostrar doncs, el seu interès per poder incidir en la societat de nacions i, per tant, en, en un ordre internacional de tipus eh, multilateral, de tipus pacifista, que, de fet, eh, tot això entronca molt bé amb la història del nostre país, que ha estat eh, majoritàriament eh, una història doncs, eh, molt relacionada amb aquests conceptes de pacifisme, de parlamentarisme, no? de, de democràcia, de, de diàleg, etc. Per tant, eh, la tradició constitucional i parlamentària del, del nostre país, que de fet és una de les més eh, antigues d'Europa, també eh, d'alguna manera demostra aquesta voluntat o entronca amb la voluntat internacionalista de Catalunya de ser present en el món, d'aprofitar les eines, les escletxes per ser presents en la política internacional i fent-ho alineant-se clarament amb el concepte de multilateralisme. Per tant, doncs, aquesta, aquesta aposta que avui d'alguna manera també, també tenim, que d'alguna manera també intentem eh, practicar, no és res de nou, no és quelcom nou i té eh, arrels profundes, arrels històriques i moments concrets on eh, aquesta vocació es demostra, es demostra no? com per exemple en el període de Societat de, de Nacions, que a part de la conferència i de les convencions de Barcelona doncs, va significar, per exemple, que eh, prominents juristes eh, catalans treballessin en comissions de treball de la Societat de Nacions, que més enllà de l'organització de la conferència també es creés en el seu moment la Unió Catalana Pro Societat de, de Nacions, per tant, doncs, que des de la societat civil ja hi havia també una voluntat d'implicació en aquest projecte que va tenir la vida que va tenir per les circumstàncies històriques d'internacionalisme que representava la Societat de, de Nacions i que, a més a més, eh, tant la Mancomunitat de, de Catalunya, que era en aquell moment, doncs, la, podem dir-ne, la institució d'autogovern del nostre país, i la societat de nacions coincideixen, conflueixen en el temps, eh, dos projectes de gran calat i, i visió, no? Visió moderna, visió avançada, cadascú des del de, seu àmbit d'actuació, projectes de desenvolupament eh, econòmic, cultural del país de l'ordre i el concert eh, internacional i dos projectes que en definitiva van ser víctimes del mateix mal que van ser els feixismes no?, que es comencen a, a imposar a, a partir de sobretot dels anys dels anys 20 eh, el fet que personalitats catalanes importants treballin en el sí de la societat de, la societat de, de nacions i que hi hagi un, un cert diàleg entre la societat de, de nacions i les institucions eh, catalanes serà també un dels temes de, eh, de contingut d'aquest cicle de, de xerrades no? i, per exemple, n'hi haurà la segona sessió que serà impartida per en Quim Torra i, i en Ferran Armengol, ens donaran parlant dels exemples d'Eugeni Xamar o de Francesc eh, Maspons. I a més a més, eh, ja observem també que fa 95 anys, en, el, en, en motiu de la conferència de, de Barcelona, eh, de fet, la qüestió catalana d'alguna manera també hi va ser present i eh, la paradiplomàcia, si podem parlar en aquests termes, la paradiplomàcia catalana també va ser activa en el si de, de la conferència. De fet, hi va haver esforços per vincular d'alguna manera el nostre projecte de país, les aspiracions nacionals, amb també el marc, el context de la societat de nacions, i això també serà important motiu d'una altra conferència específica el proper 24 de maig que protagonitzaran Borja de Riquet i Arnau González. Per tant, entenem que és un, un cicle interessant, una bona oportunitat de mirar enrere i d'analitzar un, un context on el nostre país ja va de, demostrar aquesta voluntat d'incidir en la mesura possible i amb les eines que hi havia en la política internacional i, per tant, si m'ho permeteu, acabar amb els agraïments a les institucions i a les persones que han fet possible doncs, l'organització d'aquest cicle. En primer lloc, agrair a l'amic Manuel Manonelles, que podem definir com l'ideòleg d'aquest cicle de, de conferències. També, evidentment, el coorganitzador del mateix cicle la Societat Catalana d'Estudis Històrics, eh, menjarm sobre aquests. i la Mercè Morales, a l'Institut d'Estudis Catalans, evidentment per cedir-nos aquest magnífic espai i agrair també la col·laboració de l'Associació per les Nacions Unides i la Biblioteca de Catalunya, que organitzarà com a darrer acte d'aquest cicle de conferències, una visita comentada al Fons de la Societat de Nacions, el, el darrer dia, el darrer dia d'aquest cicle de, de, de conferències i també agrair com no tots els ponents que passaran, que participaran d'aquest cicle per, per la seva disponibilitat i el seu interès eh, en compartir els seus coneixements sobre, sobre aquesta qüestió. Eh, també aprofito la benentesa per felicitar el senyor Joan Domènech Ros per, per la seva eh, flamant creu de Sant Jordi. Enhorabona. I finalment dic que des del govern volem posar en valor l'experiència del nostre país en les relacions internacionals, l'experiència i la voluntat de fer-ne i de practicar-ne també en l'actualitat i aquest cicle, sens dubte, és una bona oportunitat per fer-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies pel que s'ha dit. Jo mateix espero amb ganes l'inici d'aquest cicle de conferències que, pels que ens queda una mica lluny, tant des del punt de vista de la temàtica com de, de, del temps, de, de la història, ens servirà força per, per recordar o per conèixer aquells moments. Jo penso que és, que és bo perquè els catalans se'ns coneix com a comerciants, ja no, es cal parlar del Consulat de Mar en el seu moment, se'ns coneix com a artistes, se'ns coneix eh, darrerament sobretot com a científics, eh, se'ns coneix eh, com a ciutadans del món, perquè eh, tant com rebem turistes eh, hem estat segurament eh, el poble més turista de la península, però no se'ns coneix prou, jo crec, com a polítics. La política s'ha fet molt sovint a casa nostra, de cara endins, però també és bo que se sàpiga que s'ha fet quan s'ha pogut en el passat política de cara en fora i jo crec que el curs aquest això ajudarà a fer-ho conèixer. Després també, pensant de cara endins però més cap endins, cap a la meseta, potser és bo que aquest aquest curs i, i algunes altres coses que s'airegen eh, darrerament i aquí, doncs, en Jaume Sobrequés i la seva, tant el Centre d'Història Contemporània com la filial de, de, de l'Institut i tenen molt a veure eh, ha fet molt per recuperar eh, algunes eh, d'aquests coneixements eh, en tots els àmbits de, de la història. Eh, I això jo crec que ajuda perquè encara avui és possible que a Grècia per exemple, o Sicília, o el gentilici catalans té una història terrible i el, el papus pels nens grecs encara són els catalans. No? Eh, naturalment, una fama ben bresescuda en el seu moment, eh, els, els sicilians et diuen que la piobra, és a dir, la, la cosa nostra, la màfia, és un invent dels catalans, això ens doncs, ve a saber si va per aquí o no va per aquí, però en canvi hi ha altres coses que ens en podem sentir ben orgullosos i, i segurament, eh, si, si em permeteu eh, una altra vegada, una incursió a la història per algú que no és historiador, recordaré aquella frase de, de Voltaire que de vegades s'ha interpretat com un exemple de l'aïllament de Catalunya, però que jo crec que no és així, s'ha de llegir sencera, que diu, venia a dir, eh, Catalunya pot viure perfectament eh, aïllada, eh, desconnectada del món, però el món no pot viure desconnectat de Catalunya, perquè ja en el segle XVIII Catalunya era eh, el, el, fornia tota una sèrie de productes absolutament eh, innovadors i, i, i que, que Europa necessitava. Eh, m'ha recordat quan, en un altre nivell molt diferent, però més recent i que aquest l'he viscut personalment, m'ha recordat quan esmentaves aquest, aquest paper que sempre té l'Estat eh, volent interferir amb les activitats de, del país quan, quan vol sortir de cara en fora, com en aquest cas. Una, un episodi recent, l'Institut d'Estudis Catalans és membre de l'ALEA. L'ALEA és una federació d'acadèmies europees, ho és des de fa dos anys. I vàrem estar gairebé un any i mig intentant entrar-hi i ens costava moltíssim. Fins que vàrem saber, per la mateixa direcció de l'ALEA, que acadèmies que formaven part de l'ALEA, però que estan a punt de ser expulsades, perquè no paguen des de fa bastant temps, acadèmies espanyoles, havien fet un escrit dient que eh, l'Institut dels Catalans no era ben bé una acadèmia perquè només acceptaven eh, membres catalans i eh, la recerca que feien bueno, la publicaven en català. Per tant, això no, no, no era eh, suficient perquè aquesta federació, eh, que és molt important perquè eh, dona, eh, està, ha estat escollida pel, pel govern i pel Parlament Europeu com a el, el Consell Assessor en temes de ciència per a Europa, no?, doncs bé, això es va poder resoldre després de, de que el, el president de l'ALEA vingués a l'institut veiés eh, com treballem, les coses que fem i ja dic, des de fa dos anys en som membres, però aquesta, eh, aquest ficar el, el dit a l'ull de, de qui no pensa com ells o de qui fa altres coses, eh, s'estén molt més enllà de la política que ho veiem cada dia i, i també en la ciència i en l'acadèmia. No? Eh, res més eh, m'agradarà quan, quan tingueu el, el fulletó, el, el programa d'activitats, doncs com que això es farà aquí de, de, poder, de poder assistir a les conferències que pugui. Que espero que tinguin molt d'èxit i ens ajudin eh, a conèixer aquest període de la història tan important i que és bo que se sàpiga ara, tal com ha dit eh, el secretari, per aquesta, per aquesta situació que té actualment eh, Catalunya i que esperem que pugui tirar endavant. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom i un agraïment evidentment especial al president de l'Institut d'Estudis Catalans per acollir i i doncs, no cal dir doncs, tant al meu secretari, secretari Soler, com a l'amic sobre què és, però que també és president meu, perquè jo també soc membre de la filial de la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Per tant, depèn de com ens mirem, és president, depèn de com som amics i depèn de com una altra cosa. En qualsevol cas, doncs, encantat d'estar aquí. Agrair molt la militància doncs, als que han vingut, en un dia plujós com avui doncs, a sentir parlar d'aquests temes i intentaré doncs, que sigui el més més possible i compaginar-ho. Alguns de vostès van estar a l'acte institucional que es va fer el dia 19 d'abril, alguns no, per tant, intentaré doncs, fer que el com que sigui compatible sense que ens deixem alguns dels elements essencials que es van tractar el dia 19 d'abril, però també portant elements innovadors que fins i tot es fiquen amb totes les interioritats de la moralitat de la Conferència de Barcelona, gràcies a un informe confidencial redactat l'any 1921, doncs, que vaig poder trobar al Ministeri d'Exteriors i que segurament és l'informe confidencial més divertit que he llegit en la meva vida i que després doncs, eh, compartiré amb vostès. Bé, la conferència de Barcelona. jo centraré la meva, la meva conferència en aquests cinc àmbits. Primer, el context, que seré molt breu perquè ja l'he exposat en sobre què és en part. Evidentment, tractaré de la conferència, eh, no podem entrar tots els detalls, però sí quins van ser els països participants, perquè el context de 1921 és un context molt, molt específic, els resultats, eh, sobretot des del punt de vista legislatiu, però també organitzatiu, la participació espanyola, la qüestió catalana, qui fou present, les persones, crec que és molt interessant, aquí el dia 19 d'abril doncs, vaig poder fer l'aportació fins ara desconeguda que una personalitat com Jean Monet, un dels fundadors d'uns pares fundadors de la Unió Europea va estar vivint i treballant a Barcelona durant sis setmanes, perquè l'any 21 Joan Manet era sotsecretari general de la Societat de Nacions i també gràcies a un document que hem trobat fa deu anys al Ministeri d'Assumptes Exteriors perquè segurament avui en dia per aquella problemàtica que hi ha sobre els arxius històrics eh, estatals no hauríem pogut consultar perquè té menys de cent anys, etc. Hem pogut identificar fins i tot en quin despatx va estar treballant el senyor Jean Monet durant 6 setmanes a quin despatx del Palau de la Generalitat va estar treballant el senyor Manet. No? Per tant, si un dia ho deixem anar una mica així, podríem dir quan Jean Monet treballava a la Generalitat. Parlarem dels espais i parlarem de la, de la dimensió social. El context. El context ja l'ha marcat perfectament el doctor Sobrequés. Per una banda, ens trobem als inicis de la Ciutat de Nacions eh, que ell ja ha explicat eh, ben clarament, però, sobretot, per allò que té a veure amb la qüestió de la comunicacions i trànsit, hem de tenir en compte que la preocupació per aquesta llibertat de comunicació de trànsit ja formava part dels orígens de la pròpia societat de nacions i dels seus antecedents. és a dir President Wilson, que és el que tenim aquí en la seva faceta més seriosa. Eh? Últimament han sortit estudis sobre la vida privada del senyor Wilson prou curiosos, entre els quals incloïa doncs, una certa tendència al, al el transvestir-se, diguem-ne, en la intimitat, però diguem-ne, aquí tenim la seva faceta més seriosa i que doncs, va tenir una importància clau doncs, per la fi de la Primera Guerra Mundial i per la creació del Pacte de la Societat de Nacions pel, pel, pel procés de pau. Ell ja, en els seus 14 punts, que hem mencionat en sobre què és, la qüestió de la llibertat absoluta de navegació en el mar, tant en temps de pau com de guerra, era un dels seus principis, no? Això en dels principis, òbviament, de la tradició liberal, que ens en podríem anar doncs, fins al segle XVII, on doncs, alguns dels pares del dret públic, com Grotius, ja, ja ho plantejaven en el seu moment, però també és important veure aquesta fi primera de la Guerra Mundial en voler acabar amb tot allò que implicava el sistema imperial, on el sistema d'imperis colonials també anava condicionat a un tancament de mercats. Els no? Estats Units, que tenien una necessitat d'accés etern als mercats doncs promocionava eh, la llibertat de comerç i la llibertat de comerç en aquests moments anava clarament vinculada a la llibertat de comunicacions i tòxit i sobretot a l'àmbit eh, marítim no? doncs per tant veiem un bandat específic ja del procés de pau dels tractats de Versalles que després es, es veuran traslladats clarament al, al pacte de la societat de nacions, el, 20, el punt 23E un eh, eh, específic del pacte de la societat de nacions imposava als estats membres l'obligació de fer provisió i assegurar la llibertat de comunicació i de trànsit amb un sistema de tractament equitatiu pel comerç amb tots els membres de la Lliga, estic fent la traducció directa de l'anglès, tenint en compte que això és un debat que avui encara és present, és a dir, l'Organització Mundial del Comerç encara està intentant de desenvolupar aquest mandat amb tota la, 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 la seva totalitat. No? Per què ho dic això? És important marcar-ho perquè, curiosament, la primera conferència internacional que organitzarà la Societat de Nacions en la seva història serà Barcelona. a Barcelona. D'aquí una estona sabrem per què. Va ser una casualitat purament eh, que en sabem part de la història, però no la sabem tota. També sabem que hi va haver posició per part de les autoritats espanyoles, inicialment a casa celebresa a Barcelona, preferien casa celebresa a Madrid, però el fet que això tingués a Barcelona i que fos la primera va vinculada doncs, també a aquesta qüestió dels mandats. El desplegament de la Ciutat de Nacions, totes les il·lusions que això va provocar en gran part de les noves nacions europees i d'aquells països doncs, que havien estat involucrats directament o indirectament a la Primera Guerra Mundial. Al respecte, cal recordar que fa quatre dies fèiem l'homenatge als voluntaris catalans morts a la Primera Guerra Mundial amb un concert a al Palau de la Música i recordem tots perfectament com aquests batallons era conegut el Batalló de Catalunya com el Batalló de la Llibertat no? i per tant Catalunya havia anat o una part de la societat catalana tampoc no podem extrapolar completament amb aquesta voluntat. Hi ha aquest context inicis de la ciutat de nacions hi ha un context que és l'específic de Catalunya que ja s'ha mencionat, que és el de la mancomunitat estem ja l'any 21, per tant ja estem al moment on havia fracassat l'intent de proposta d'estatut de l'any 19 per tant les tensions i els límits diguem-ne, del, del, del que havia significat aquell gran eclosió de la Mancomunitat del 1914, doncs ja eren més que evidents, per tant, aquests enfrontaments entre les autoritats catalanes i les autoritats de l'Estat eren una evidència, i després hi ha un punt circumstancial que afectarà molt a la Conferència de Barcelona i és l'assassinat del primer ministre espanyol, Eduardo Dato Iradier. Uh, Edu, Edu, Eduardo Dato, primer ministre espanyol, és assassinat el dia 8 d'abril de 1921 a Madrid. Aquí tenen la foto que va sortir a, a, tots els, a, a tota la premsa de l'època i bé, bé assassinat per un grup d'anarquistes catalans, tot i que no estaven pas compinxats amb ningú, eren anarquistes catalans, no es pot negar, i tot sembla ser que darrere d'aquest grup hi havia Andreu Nin. No, per això tindrà un impacte important, a la conferència de Barcelona perquè farà que les autoritats espanyoles que tenien previstes tenir una certa presència d'importància a Barcelona en el context d'aquesta conferència s'oblidaran de la conferència de Barcelona es centraran en la gestió de la creació del nou govern a Madrid i això farà doncs, que les autoritats catalanes encapçalades pel president de la Moncomunitat d'aquells moments que eren Puig i Cadafalc tinguin un marge d'actuació diguem-ne molt més laxa en tota aquesta conferència i que les pròpies delegats internacionals acabin identificant com a interlocutor a Barcelona doncs, el president de la, de la mancomunitat. Per aquest és el context en el qual s'obre la conferència. No? Abans d'entrar estricto senso a la conferència, per què a Barcelona? Com els he dit, hi ha un cert misteri. Ara com ara no tenim tots els detalls. I la documentació, tota la documentació que hi ha al Ministeri de Sultes Exteriors sobre aquest dossier, tampoc no permet dilucidar-la. Ara sí, hi ha un document, i és una carta de la Casa Amèrica Catalunya, també de l'any 21, on ens indica clarament que va ser el president del Consell de la Societat de Nacions, un eh, diplomàtic brasiler, no espanyol, eh, Miguel Gastau de Cunha, que un any abans, quan hi va haver la, la sessió del Consell de la Societat de Nacions a Sant Sebastià, eh, perquè això havia aquesta tradició que encara es manté, no, de fer algunes cimeres fora de la seu, doncs ell va fer la proposta hi havia una proposta, hi havia un mandat, hi havia una necessitat de fer una conferència internacional de comunicacions i trànsit, el, el, el representant de Brasil, l'ambaixador Miguel Gastau de Cunha i president del Consell va dir, home, estem en aquests moments a Sant Sebastià, a l'estat espanyol, quina millor ciutat per tirar això endavant és a Barcelona. No? Això, pel que sembla, va deixar tothom descol·locat, perquè ni a Barcelona ho sabien, ni a Madrid ho sabien, i llavors va generar un cert debat. També sabem, per les memòries de Xamar, que eh, la Diputació Foral eh, en aquells moments que és on es va fer la, la reunió havia sigut molt generós amb la preparació d'aquest eh, Consell de la Societat de Nacions i havia posat un bar obert 24 hores. Tampoc no sabem si aquesta proposta és resultat de l'efecte del bar sobre els delegats, però això té moltes eh, anècdotes sobre el tema. La qüestió és que això es planteja, evidentment, de porta oberta no hi ha cap tipus d'oposició, tot i que a posteriori hi ha constància tant en memòries del Xamar com amb altres documents que des de Madrid hi ha un intent de moure aquesta conferència cap a, de, de Barcelona cap a Madrid, però com que hi ha una proposta i és molt difícil que Espanya es pugui negar a que aquesta conferència es terme a l'Estat, finalment s'accepta. I també s'ha de reconèixer el fet que a l'últim moment, sobretot quan hi ha la crisi sobre la participació no, d'Estats de, de, Units a la conferència, i a Ginebra pensen, escolta, escolta, en comptes de fer-ho a Barcelona, fem-ho a Ginebra, ens estalviarem diners i problemes, llavors en aquests moments el Ministeri d'Exteriors defensa que es faci a Catalunya com s'havia acordat. No, però aquesta elecció de Barcelona ja és problemàtica. Eh? El mateix Samar, en les seves memòries, perquè ell treballava per la Societat de Nacions i en aquests moments explica la complexitat d'iniciar els treballs per preparar. Ells, des de Madrid, se'ls obliga a fer una visita primer al Ministeri d'Estat, abans de poder-se traslladar a Barcelona, a preparar la conferència, s'estan 10 dies a Madrid fins que són rebuts, i finalment són rebuts mitja hora i se'ls dona l'autorització per anar a Barcelona, arriben a Barcelona i en dos dies ja havien solventat tots els problemes de caràcter logístic amb les autoritats catalanes. No? Per tant, aquí també hi ha un element prou interessant. Doncs, L'opció de Barcelona, que sabem que, com en altres casos de la història, doncs, ve lògicament per part d'un diplomàtic brasileny, que és el més normal del món, no? que passi d'aquesta manera més enllà de la de Barcelona, hi ha els països participants. La importància des d'un punt de vista del dret internacional de la conferència de Barcelona és que és l'única conferència global que s'ha fet a Barcelona. Tenim tot el procés de Barcelona del, del 1995, extremadament important per al procés euromediterrani, però va ser de naturalesa regional. En canvi, la Conferència de Barcelona, la Conferència Internacional de Comunicacions i Trànsit, és l'única que hi ha hagut amb la participació de tots els estats que formaven part del món en aquests moments. És a dir, el món era un món molt diferent a l'actual, era un món controlat pels imperis colonials i això determinava els actors dels imperis colonials a nivell internacional. Però, per tant, és una conferència global que té uns tractats internacionals encara en vigència, això a l'acte del dia 19 d'abril, el professor Alfonso González dia, un professor de dret internacional, es va treure sobre el dubte si aquests tractats i convencions de Barcelona eren legalment vigents, ens va clarificar que ho eren i, per tant, té una importància. També és interessant fer una petita reflexió sobre quins van ser els països representats a Barcelona per fer-nos una idea de quin era el món en aquella època. Com dic, és un món controlat pels imperis colonials, cosa que queda clarament reflectida doncs, que hi ha 24 països europeus representats, n'hi ha 12 d'Amèrica Llatina, n'hi ha 4 d'Àsia i no n'hi ha cap d'Àfrica i no n'hi ha cap d'Oceania, no? perquè tots els països d'Àfrica estaven sota control colonial britànic o francès, bàsicament, també menor, ja, espanyol o portuguès, i en el cas d'Oceania. Però és que fins i tot, si anem al detall ens trobem en situacions ben curioses. Per exemple, veiem que un dels quatre països que representen Àsia és, i ho dic amb el llenguatge de l'època, que, que, que era el francès l'oficial, són les Índies. Llavors tu vas a mirar qui era el delegat de les Índies, de l'imperi de la Índia, a la conferència, vas a la llista, dius Índia, i diu delegat. Sir Louis James Kershaw, secretari Revenue and Statistics Department, India Office, London. Eh? Fins i tot l'imperi de les Índies, que l'imperi de les Índies no era poca broma, era la Índia, el que avui la Índia, el Pakistan, part d'Afganistan i, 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 Bangladesh, estava representat per un senyor que es deia Sir Louis James Kershaw i que treballava des de Londres. No? Per tant, també ens dona una visió però curiosa. Però en el cas de la Xina, per exemple, que en aquests moments ja és república, ja és el moment de que s'ha la república a la Xina, tu mires a la llista i, evidentment, doncs, tens com a delegat principal el senyor Sang Wu, director general de ferrocarrils de l'estat xinès. Molt bé. Mires el segon, que és un expert, i és Monsieur Bullard, eh, enginyer en cap dels, dels xamins de fer de l'estat xinoàs. O sigui, fins i tot els assessors de la república xinesa, resulta que un es deia Bullard i l'altre es deia Tyler, que era un conseller del, del govern xinès. No? Després la resta de la delegació era un tal Xu, un Cheng i un altre Xu. Però no deixa de ser curiós eh, per entendre com funcionava eh, o el món de l'època aquest tipus de realitat. No? Independentment d'això, estem parlant d'una conferència de caràcter global on per primera vegada Alemanya pot participar en els debats de la societat de nacions. Hi ha tot un debat sobre aquest tema, l Alemanya es considerava país derrotat, hi va haver tot un debat, no formava part de la societat de nacions, però hi ha tot un procés legal que permet tant la participació d'Alemanya i d'Hongria a, a títol consultatiu que deien ells. No? El gran absent és els Estats Units. De fet, el debat que també comentaven sobre què és, sobre l'aïllacionisme, el paper del Senat americà que comença a dir que no vol entrar dins de la societat de nacions, on es fa de manera més evident és a través de la conferència de Barcelona, que fins i tot es retrassa unes setmanes amb unes negociacions per intentar que finalment els Estats Units entren. Finalment, els Estats Units decideix no participar, això genera un escàndol a l'època, la conferència es tira endavant i tots sabem com ha acabat la història. No? Però també això és un dels elements, i tenim els diversos cables que s'envien de l'època dels ministeris exteriors, des de Ginebra, des de París, doncs, informant dels canvis que hi ha, de les negociacions que s'estan donant a terme, perquè els Estats Units ni que sigui a títol consultatiu, és a dir, a títol d'observador hi participi. No? Finalment no hi participarà i la participació que tenim no curiós és veure la definició d'alguns estats. Tenim l'estat serbo-croata-eslové, que en aquells moments existia, Txecoslovàquia, que evidentment eh, té una dinàmica diferent, i aquesta col·lusió d'estats que havia portat la fi de la Primera Guerra Mundial, sobretot a Europa, les repúbliques bàltiques i d'altres estats que, que havien nascut. Per tant, això és un element definidor de quin era el món d'aquella època. També és curiós veure quins van ser altres que hi van participar a nivell tècnic, i tenim la Comissió Central del RIN, que era una comissió organisme internacional que encara existeix per la gestió del tràfic fluvial al RIM, tenint l'Oficina de Transports Internacionals de Xemín de Fer de Berna, que encara avui existeix com la Comissió dels Materials Rolans de Berna, i el BIT, que en versió nostra seria l'Organització Internacional del Treball, que com vostès saben també va ser creada per la Ciutat de Nacions i també va participar. Per tant, tenim el, el qui, tenim els països participants, i aquí ve una part prou curiosa que va ser el, polèmica al voltant de la participació espanyola. Aquest és un tema, i els dic que fa més de 10 anys que vaig començar a estudiar. Quan jo vaig començar a estudiar desconeixia aquesta faceta. Això són, i les, i les, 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 les eh, referències que els hi faré són extretes del Ministeri de l'Arxiu de del Ministeri de Assumptes Exteriors espanyol, excepte aquest retall de premsa que està agafat d'un altre arxiu on hi havia aquesta realitat. No? Però, curiosament, en part influenciat per l'assassinat del primer ministre espanyol, que fa que ni el delegat primer ni el delegat segon hi siguin, és a dir, el mateix delegat primer marxa corrents cap a Madrid doncs perquè l'anomena ministre de Justícia i marxa corrents i decideix no ser-hi, es dona un context molt curiós d'abstencionisme de la delegació espanyola. No? A priori, un pensaria que això es ve donat exclusivament pel context específic d'aquest assassinat i del del caos polític que això genera. No? Però una anàlisi dels documents fa que ens adoni que el problema ve de base. Eh? Llavors jo citaré un cable intern eh, que el subsecretari d'Estat d'Exteriors d'aquell moment envia a l'ambaixador d'Espanya a París, Quiñones de León, el 17 de febrer de 1921, i cito, com vaig fer en el seu moment el dia 19 d'abril, i diu, i esto es todo, pues a estas fechas todavía no sabemos quién será el delegado en propiedad y quién suplente. Parece ser, pare, parece ser que el ministro de Fomento no quiere ir de ninguna manera y que en su lugar irá el ministro de Estado, pero no acaban de decidir nada. Si fuera el marqués de Lerma, el ministro de Estado podría ir como suplente al subsecretario de Fomento, que es ingeniero y, según dicen, competente. Personalmente no le conozco, pues solo he hablado con él una o dos veces muy superficialmente. Fin de la cita. Per tant, veiem que el problema ja ve d'anterior, és a dir, en les preparacions a Madrid, el Ministeri de Foment, que era l'afectat, ningú hi tenia cap interès. I el Ministeri d'Estat, que era el d'exteriors, tampoc hi havia cap tipus d'interès. Però això on es fa evident i genera un escàndol, perquè ja és la premsa que en parla, també tenim cables interns, com el que vaig citar l'altre dia, però també la, la, la premsa en parla, és quan ja en la mateixa celebració de la conferència a Barcelona no hi ha manera doncs, que hi hagi presència dels eh, dels delegats espanyols amb l'excepció i l'honradesa d'un tal Salvador, Salvador de Madariaga, que en aquells moments comença la seva carrera internacional, que ho' m'hi explicaré en el seu moment. No? I que també descobrim que les seves intervencions van intencionades, eh? perquè al final d'aquesta conferència ja s'haurà pactat, com ell mateix confessa en les seves memòries, el seu ingrés a la societat de nacions. No? Per tant, també hi ha un interès. Deixi'm que em citi, per ser, fer referència purament històrica i no una consideració a l'article que aquí poden veure que va sortir el diari El Sol, el diari de Madrid, per tant no és un diari català que algú pogués acusar de tenir unes visions, eh, que el títol ja explicita, no? l'abstenció de delegats espanyols. Diu Barcelona 16, 11.30 de la noche, eh, perquè abans aquests diaris eren tan tant que parlen del Google i de l'actualitat, ells posaven fins i tot l'hora de la notícia per saber que era una actualitat, diu. Esta tarde, en la Conferència Internacional del Trànsito, Hemos sorprendido una conversación entre un miembro del Secretariado de las Naciones y un delegado sudamericano. Este preguntaba a su interlocutor por qué la delegación española no había intervenido en los interesantes debates de la conferencia, después de los obligados discursos de cortesía de los señores Piñés y Ortuño, y terminó diciendo: Es lástima que España no tome parte en los debates. Mire usted, a pesar de todo, la conferencia está conforme en que España tenga un puesto en la Comisión Técnica Consultativa, en el que solo tomarán parte 16 naciones. Pero estos puestos se ganan actuando, discutiendo, tomando parte en los debates, poniendo de relieve la personalidad de España, no manteniéndose en la pasividad de ahora. ¿Por qué este mutismo de la delegación española? El miembro del secretariado le contestó: No ha sido usted solamente quien ha notado este mutismo de, de los delegados españoles. También lo han advertido otros. Y yo he de decirle, en su defensa, que han sido nombrados todos ellos a última hora, que vinieron a la conferencia sin instrucciones del Gobierno, a pesar de las repetidas veces que el señor Brockman, que era el segundo de la delegación, visitó a los ministros de Fomento, Marina, Estado y Hacienda, sin poder conseguir que le trazaran una línea de conducta a seguir, que el jefe de la delegación, señor Ortuño, se ha marchado a Madrid, sin dar orientación alguna. alguna. Que el señor Brockman, jefe interino de la delegación, a pesar de haber colaborado en el informe del proyecto que se discute, no cree conveniente la intervención de España en aquellos debates que no le afectan directamente y no quiere, quizá por temor a accederse en sus atribuciones, que ninguno de los delegados españoles intervenga en aquellas cuestiones de interés general, que son las que precisamente habían de dar a España un cierto rasgo internacional. Nada más pudimos subir de esta interesante conversación. Partan de demostra... un problema substancial en tant que l'actitud de la delegació espanyola, que, com dic, va ser només subsimida per intervencions, semblen ser bastant acertades, del senyor Salvador de Madariaga, que veuria premiada la seva acció, doncs, amb un bon càrrec a la Societat de Nacions. Quins foren els resultats d'aquesta conferència? Doncs bé, la conferència tinga com a resultat un conjunt de convencions, conegudes com les convencions de Barcelona, i eh, signades l'any 1921, entre elles es destaca la Convenció i Estatut sobre la Llibertat de Trànsit, la Convenció i Estatut sobre el Règim de Vies Navegables d'Interès Internacional, de la Declaració sobre el Dret a pavelló dels Estats Privats d'Accés al Mar, que segons em consta fins no fa poc encara ha estat citada en, en disposicions tant de l'Acord Permanent d'Abitratge de com del Tribunal eh, de l'AIA en qüestions, diguem-ne, de drets vinculats a casos que tenien països diguem-ne sense accés al mar com Armènia, etc que encara ho estan utilitzant com a elements legals. i dues recomanacions: les recomanacions relatives a les vies fèrries internacionals i les recomanacions relatives als ports de règim internacional. Es tracta doncs, per tant, d'un conjunt de tractats internacionals que com veuen generen una gran excitació a la ciutadania de Barcelona, que a més legalment, si més aviat des d'un punt de vista formal encara són vigents. Això ens ho van clarificar amb la conferència del 19 d'abril, però per exemple veiem que l'últim país que ratifica aquest conjunt de tractats és Armènia l'any 2013, per tant són instruments legals doncs, que formalment segueixen en vigor. En el cas específic del conveni sobre la llibertat de trànsit és la base legal de molts dels tractats comercials subsegüents, alguns del qual els citen explícitament i d'altres no el mencionen, però utilitzen alguns dels principis jurídics que havien escut amb el de Barcelona això en més detalls és el que ens va poder explicar el professor González dia, tot i que també si som, diguem-ne, realistes i afrontem quina és la realitat, la majoria dels elements comportats en aquests tractats internacionals, tot i que estiguin vigents, ja estan incorporats en instruments de, de vigència actual, eh, els que tinguessin vinculació doncs, en el seu moment al GAT, eh, i vinculat a tot el tema de l'UNCTAT, i després alguns han anat, diguem-ne, sobrevisquent amb altres tractats vinculats a la OMC. Però la realitat és que hi ha aquest conjunt de tractats, que podem veure, diguem-ne, algun d'ells en pantalla i que es guarden a l'Arxiu de la Societat de Nacions, on hi ha una curiositat que vaig esmentar l'altre dia i és que, com que aquesta era la primera conferència internacional que ha la Societat de Nacions, el dia que han de firmar el tractat se n'adonen que no saben ni com es firma un tractat ni com es ratifica i que no tenen segell, i de cop i volta de cridar el cap de protocol del Ministeri d'Estat, que ve des de Madrid expressament per explicar-los com es fa això, i després d'una llarga discussió decideixen que es ratifica el tractat internacional amb el segell de l'Ajuntament de Barcelona. Com que les sessions plenàries es feien al Saló de Cent, doncs decideixen agafem el segell, que és el que hi ha, és aquest segell gran que veuen aquí, aquí no, no es veu en detall, però tu veus allà el segell, i després es ratifica també amb el segell doncs, de, de, dels representants espanyols i dels altres eh, delegats espanyols en aquests moments. L'altre resultat, i aquest és especialment important també, és la creació de l'Organització Internacional de Comunicacions i Trànsit. De la Conferència de Barcelona es decideix la creació d'aquesta organització internacional, que en part ja formava part del mandat de la societat de nacions, és a dir, no és que ningú s'ho esperés, no és allò que de cop i volta sortissin a la... la... Creem l'organització, això estava esperat, però la Constitució, diguem-ne, l'acord polític formal pel qual es crea aquesta organització internacional es fa aquí a Barcelona a l'any 21. I no deixa de tenir rellevància. Una, perquè es considera que és un punt de vista tècnic, és un dels millors èxits tècnics de la societat de nacions. Tots els historiadors que coneixen diversos àmbits es reconeix històricament que la tasca que va fer la societat de nacions en la protecció dels drets de les minories dels països orientals europeus doncs va ser una tasca molt important, però des d'un punt de vista tècnic hi ha un cert acord que tant la tasca que es va fer en l'Organització Internacional de Trànsits amb el tema de comunicacions com amb el tema de passaports són especialment importants. No? I segurament la part que, ens, que ens, eh, ens, ens, ens té una relació més directa a tots els que estem presents aquí és que aquesta organització internacional serà la que farà la primera codificació internacional dels senyals de conducció. Els eh? famosos senyals de trànsit si ho estirem una mica, podríem dir que van néixer a Barcelona. No van néixer estricto sense Barcelona, però a Barcelona va néixer l'organització internacional que després va fer la codificació de trànsits i que també va fer una primera codificació amb la qüestió de passaports i visat eh, avui tan, tan, tan presents, o almenys eh, font de debat en alguns àmbits. No? En aquest context, la qüestió catalana és una realitat o no és una realitat? El que sí que veiem és que fa 95 anys certs temes no eren tan diferents com els actuals, ho ha comentat el president del LLEC, i veiem com ja han els prolegòmens preparatoris de, de la Conferència de Barcelona, des de l'ambaixada espanyola de París, Quiñones de León, que a més era l'ambaixador i era el representant permanent d'Espanya a la Ciutat de Nacions, el feia patir un tema. Ells decideixen enviar un cable, el qual el tenim, eh, xifrat a Madrid, on cito eh, un paràgraf d'aquest cable, on diu, veo con gran interés, en cuanto se ocupa en conferencia, se evite lo que pueda significar un particularismo local durante su funcionamiento en Barcelona, Barcelona, deseando que todo lo que allí se haga por parte de España tenga marcado, tenga marcado carácter español. Por eso, convendría, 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 si Vuestra Excelencia lo considera oportuno, la presencia de un miembro del Gobierno el más tiempo posible y su intervención personal en los agasajos, que según me dicen se preparan, lo que se servirá para dar relieve a esa idea. ¿no? Per tant, veiem que ja hi havia una preocupació a priori sobre el que podien considerar-se particularismos locales no? en aquest sentit. No? I això fa doncs, que, per exemple, des de bon inici, en aquesta delegació de la Societat de Nacions que envien de tècnics per preparar la conferència des de Barcelona, des de Madrid s'envia un, un jove diplomàtic, José Gallostre, eh, que en Xamara a les seves memòries li posava el nom de l'ull de Madrid, precisament doncs, per assegurar-se doncs, que tot es faci amb la major espanyolida. Però s'ha de reconèixer que gràcies a aquest José Gallosta tenim uns informes molt substancials, alguns dels quals els llegiré, sobre com va anar aquesta conferència i, per tant, entenc que això, ni que sigui pel gaudi doncs, dels que ho llegirem avui, doncs, és prou interessant. El que sí que és cert és que en aquest cas en Quiñones de León tenia raó, perquè, evidentment, la preocupació que ell traslladava al Ministeri d'Estat doncs, va ser real. I com va ser real? Doncs va ser real a través d'un doncs, conjunt d'accions que grups de clara naturalesa independentista doncs, van dur a terme al voltant de la trobada de la Conferència de Barcelona. A través de l'Arxiu Administratiu de Barcelona, que actualment se'n diu Arxiu Contemporani de Barcelona, consultant el dossier de protocol eh, d'aquesta conferència de Barcelona es guarden totes les factures i tots els planos perquè es van cedir sales, es va fer tal, podem saber fins que va costar l'últim cobert de l'últim coffee break que es va fer amb aquesta conferència, apareix entremig un pamflet, que aquesta és la còpia, d'un tal, tal comitè pro Catalunya on de manera trilingüe doncs, es va fer distribució a tots els delegats que van participar a la conferència de Barcelona amb reivindicacions clarament independentistes. No? Jo el firma un tal Eh, Pere Rus, doncs, eh, i on evidentment reclama la, la independència de Catalunya, que tot s'ha de dir que en aquells moments no era un element central de la societat catalana, és a dir, hi havia una majoria de la societat catalana doncs, que feien reivindicacions, i això es parla en el seu moment, eh, més vinculades a l'entorn autonomista, però sí que hi havia uns sectors eh, que això feien. No? I no deixa de ser curiós l'existència d'aquest pamflet. Tenim Coneixement, que a part d'aquest pamflet es van distribuir altres instruments altament perillosos, com aquest segell que aquí veuen que s'havia editat l'any 1919 eh, eh, per comemorar la creació de la Ciutat de Nacions, però que reivindicava la, la independència de Catalunya, perquè en els dossiers, per exemple, del, de l'Arxiu del Ministeri dels Exteriors n'hi ha uns quants que marquen clarament que han estat interceptats doncs, eh, per part de les autoritats espanyoles, perquè s'havien detectat amb ells en alguns moments de la conferència i fins i tot en un dels sopars oficials. Per tant, veiem doncs, que en cert sentit aquestes prevencions de Quiñones de León eh, es corresponien a la, a la, realitat. No? I no deixa ser curiós que en aquest pamflet, eh, que a més de manera molt catalana els representants d'aquest comitè pro Catalunya, que he de reconèixer que fins que no vaig trobar aquest paperet no n'havia sentit parlar mai, eh, entreguen el dia 19 d'abril de 1921 explícitament per no intercedir massa en els treballs de la conferència, eh? perquè diuen vostès venen a fer una conferència molt important, no els volem preocupar, centrin-se en la comunicació del trànsit, però ara que se'n van els volem informar de quin és el nostre punt de vista, doncs també fan referència a un tema que era àmpliament conegut, que era l'oposició, que en el seu moment algun representant diplomàtic espanyol havia fet perquè aquesta conferència no es fes a Barcelona, es fes a Madrid o es fes a una altra a Ciutat de l'Estat. No? Per tant, veiem que com f... que fa 95 anys, és a dir, fa 100 anys que estem amb el tema, doncs això és una realitat i que les preocupacions en aquest cas doncs, de l'ambaixador d'Espanya de a París i representant permanent a, a la Societat de Nacions tenia raó. Eh? Això sí, això no va poder fer que es frenés un altre context que els he comentat, és a dir, la llibertat d'acció que van tenir les autoritats catalanes, especialment el president de la Mancomunitat va tenir una gran influència sobre els delegats. Com vaig citar l'altra vegada, només a títol d'exemple, per exemple, veiem com el president d'aquesta conferència, que era el, el professor Anotó, que és, un, després comentarem, un acadèmic i, i, i estadista important francès, i l'especialista francès en Roixalia, per tant, amb la construcció de l'estat jacobí des de la seva mèdula, no obstant, doncs, es va d'anar aixem influenciant també per una especial amistat que va fer Puig i Cadafalc, per un interès comú que tenien amb el romànic, i com que el Puig i Cadafalc ho sabia tot del romànic, i també del romànic del sud de França, es veu que es van fer tant amics, però veiem com aquesta influència va anar calant en els delegats, segurament, doncs, amb el brindis que ell va fer a Montserrat, perquè una les excursions amb les que la Mancomunitat els va, va diguem-ne, premiar la seva presència aquí va ser a Montserrat, i ell va fer aquesta Cita, que trec d'un article que surt a la revista de Citellà, on ell diu, breument, en aquesta Catalunya tot ho veig així, tan nou i tan jove, tan robust i potent, com un treball de segles en una joventut que acaba d'esclatar. Per tant, veiem que si no fos de la manera oficiosa, de la manera, doncs, aquesta diplomàcia cultural doncs, de la Mancomunitat i dels entorns de la Mancomunitat van tenir un efecte. Quins foren els personatges que van participar a Barcelona en aquesta conferència? Doncs bé, un repàs detallat, que no el farem, no pateixin, perquè hi ha més de 150 delegats, sí que ens permet fer una radiografia de les grandeses i misèries del segle XX. Perquè aquí veurem un conjunt de personatges alguns que estan acabant la seva carrera, per tant són personatges que venen del segle XIX, altres que estan començant la seva en un context molt específic. Qui va ser el president? El president va ser Gabriel Anotó, que crec que aquí li falta una eina, però bueno, ja ho mirarem que fou el president de la conferència, com els he dit, doncs, havia sigut ministre de Suntes Exteriors de França, acadèmic francès, i gran historiador, ell havia sigut el gran promotor de la acció exterior francesa d'aproximació de França a Rússia, que després pagaríem tan cara en alguns moments de la Primera Guerra Mundial, però és conegut com un gran intel·lectual, com a acadèmic, com a historiador, però també com a, com a ministre de Exteriors i, i altres càrrecs que va tenir. No? Entre la panòplia de personatges interessants que participen a Barcelona tenim Bernardo Tolico. Bernardo Tolico començarà i serà el primer d'una gran nissaga diplomàtica italiana que a Barcelona participarà com a secretari de la conferència i per tant vindrà a sou de la Societat de Nacions, però que per exemple a l'any 30 si es acabarà com a ambaixador del, de Mussolini davant Hitler, és a dir, a Alemanya, i segons explica Xamar, i després ho comentaré, això és el que va salvar la vida a Xamar l'any 36 a, a, a Berlín, gràcies a la coneixença que havia fet aquest a, jove diplomàtic en el seu moment a Barcelona. El més destacat, evidentment, i que hem descobert recentment, és la presència de Jean Monnet, que en aquells moments actuava com a secretari general adjunt de la Societat de Nacions, i que vindrà com a representant permanent de la Societat de Nacions durant les sis setmanes de la conferència, no? i que, com he dit després, hem identificat. Aquesta va ser una etapa molt específica de Jean Monet. Jo he mirat si li havia impactat molt la seva presència a Barcelona. Per les seves memòries sembla ser que no el va impactar massa, però algun informe que veurem després crec que el va impactar més, però amb una part, diguem-ne, menys decorosa d'explicar en aquest sentit. En qualsevol cas, Jean Monet va estar aquestes setmanes a Barcelona i sabem on estava estatjat i sabem des de quin despatx del Palau de la Generalitat treballava un altre personatge, que aquest senyor, Sir Cecil Hurst, en aquells moments assessor legal del Foreign Office, però que després tindrà una importància cap en tant que president del Comitè de Crims de Guerra de les Nacions Unides, que redactarà l'informe base per la celebració dels, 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 del Tribunal de, de Nuremberg i doncs per totes les funcions que ell farà després, abans i després com a president de la Corte Internacional de Justícia de l'AEIA. El personatge del costat, Uh, sobretot em fa gràcia a través del cognom, perquè ell és, no és ell, sinó és el germà de... Jo estava revisant papers, casualment el, el, el dossier de protocol, i mirant com els havien assegut a tots, i em surt Hammerskoll, i llavors vaig dir, compte, si a més el Jean Monnet va venir, hagués vingut el primer secretari general de Nacions Unides, i això hauria sigut la Pere en patinets. Doncs pues no, resulta que era el seu germà, que no deixa de ser important, diguem-ne, que era un diplomàtic eh, suec i també hi va participar. Quiñones de León, ambaixador d'Espanya de a París, durant crec que va ser pràcticament 20 anys eh, i sembla ser que també molt amic d'Alfons XIII per raons que poc tenien a veure amb la diplomàcia i que tenien a veure molt amb els divertimentos nocturns de, del rei Alfons XIII de Jove a París. Salvador de Madariaga, que com els he dit comença la seva carrera a Barcelona i ell confessa que la comença per casualitat. Ell just acabava de fer l'escola de mines a França tenia problemes a Madrid perquè com que ell havia estudiat a França doncs ningú el volia l'entoratge d'enginyers de mines eh, de Madrid eh, no volien l'intrusisme dels que havien estudiat a França i ell llegeix a la premsa que s'està organitzant aquesta conferència a Barcelona i llavors fa les coses com es fan ben fetes seguint el reglament, truca al seu tiet que era diputat li diu, escolta, jo vull anar de delegat a aquesta conferència, el tiet truca a qui toca bueno, bueno, i al final entra com a assessor tècnic. Eh, primer el havien posat de secretari administratiu, ell diu que de cap manera hi ser secretari administratiu, hi ha una certa interacció amb el Ministeri d'Estat i acaba d'assessor eh, tècnic de la delegació espanyola, que salvarà, en part, l'honor de la delegació per les seves intervencions i que aconseguirà entrar a la societat de nacions, i ell ho diu clarament a través d'aquí. Hi ha un inter, un cert moment, de que des de Barcelona mateix se'l nomeni ja ipso facto, després d'unes setmanes d'haver arribat president de la secció de trànsit de comunicacions i trànsit de la comunicació de la Societat de Nacions, no se'n sortirà, jo crec que per sort seva, perquè després entrarà a la Societat de Nacions, allà passarà a ser al cap de poc temps president de la secció de desarmament, que li donarà tota una força doncs, que després volcarà una carrera doncs, importantíssima, tant des del punt de vista diplomàtic com de promoció del procés europeu, amb algun petit problema, també amb Catalunya, sobretot quan hi va haver la candidatura pel Premi Nobel de la Pau del doctor Trueta, on sembla ser que ell hi va intercedir perquè no se si li donés el Premi Nobel de la Pau al doctor Trueta, perdó, de Medicina al doctor Trueta. En qualsevol cas, tenim un conjunt d'altres actors que aniré ràpidament per no allargar-me, però que també ens donen, diguem-ne, la realitat, diguem-ne, de, de, del que era la Barcelona de l'any 21 i del que era l'Europa de l'any 21, no? perquè aquí són un conjunt de persones que segurament quan van venir aquí cap d'ells pensarien quina acabaria de ser el seu destí, Tenim el cas de Karel Pusta, delegat d'Estònia, jove delegat, jove diplomàtic, que acabarà sent ministre d'Exteriors d'Estònia, però que, evidentment, després de l'any 39, doncs acabarà l'exili, perquè Estònia tindrà la vida tal, no? Allà, quan ell ve a Barcelona, doncs ve amb aquella il·lusió de l'inici, quatre dies que som independents, soc diplomàtic, després seré ministre, i acabarà mort a l'exili a Madrid, el senyor del mig del barret més curiós és Midat Freixeri, ell era el delegat representant permanent d'Albània, també recentment nomenat a la Societat de Nacions, i aquest tindrà una vida encara més rocabolesca, no? eh, perquè a eh, un cert moment deixarà de ser diplomàtic, formarà el Partit Nacionalista Albanès, i en el context de la Segona Guerra Mundial, doncs, per la seva posició profundament anticomunista, farà que ell sigui Uh, un col·laboracionista uh, amb l'exèrcit alemany per tant farà de governador d'una província i evidentment això farà doncs, que acabi a l'exili col·laborant amb la CIA en la lluita contra el comunisme uh, als Balcans i morint de manera bastant sospitosa uh, uh, d'un suposat atac de cor uh, a un hospital uh, a un, un hotel de, de l'Avinguda Lexington uh, de, de Nova York, per alguns albanesos és considerat un dels fundadors de la Albània moderna per crear aquest partit nacionalista, pels altres un traïdor que va col·laborar amb els nazis. En qualsevol cas, això ho he vist avui, mentre feia l'últim repàs, el que sí que sabem és que era un bibliòfil, cosa que fa que a mi em caigui simpàtic. Va recollir una biblioteca de 20.000 volums que va ser requisada per les autoritats comunistes i que avui són la base de la Biblioteca Nacional Albanesa. George Bonet, delegat de França, en aquells moments jove, però que serà 11 vegades ministre a França, però eh, que en un cert moment acabarà decidint col·laborar amb el govern de Vichy eh, com a ministre crec que també de transports i que farà doncs, que evidentment eh, al final de la guerra s'hagi doncs, d'exiliar a Suïssa i només al final de la seva vida pugui tornar a França i, i acabar la seva vida allà. O José Gallostra, Coelho de Portugal, els ulls de Madrid, eh, el company de fatigues o no d'en de, de, Xamar, i que forma part de la delegació espanyola i que jo l'indico perquè també té un final especialment curiós, perquè després llegirem un informe molt, molt curiós seu i molt simpàtic, que denota un personatge jove i alegre, però que doncs, ell en la seva evolució diplomàtica, ell estarà eh, en el moment de l'inici de la Guerra Civil destinat a Marroc, allà serà dels primers que farà el canvi a favor de, del sector nacional i ell tindrà una tasca bastant important a Amèrica Llatina per intentar convèncer els, els governs d'Amèrica Llatina doncs, que vagin reconeixent eh, el govern de Franco en contra del govern legítim de la República. En qualsevol cas, el senyor Gallostre serà eh, assassinat a la ciutat de Mèxic l'any 1950 per un comando d'exiliats republicans vinculats al Partit Comunista generant un escàndol monumental a Espanya i una crisi diplomàtica brutal perquè també es descobreixen uns informes després de l'assassinat molt crítics d'ell contra el govern diguem-ne mexicà i que això farà, segons he llegit aquests dies, doncs, que condicionarà bastant la posició de Mèxic, la publicació d'aquests informes per part d'alguns mitjans de comunicació, doncs d'optar per mantenir el seu suport a la República Espanyola a pesar del resultat de la guerra. Això serà el 1950, eh? i 1950, a pesar de les complexitats eh, del, del, del trasllat, eh, el cos de José Gallosta serà traslladat a Espanya i a Madrid se li farà un enterrament d'estat en tant que víctima doncs, del, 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 del internacional i tal. No? I, per tant, revisant la, la, el, com es diu la, la premsa de l'època, es demostra el nivell d'un tema que evidentment ara no es coneix, però que, que va tenir. No? Això també ens demostra eh, quin era el context de Barcelona, perquè el 1920 cap d'aquests senyors es pensaven no, que les coses acabarien d'aquesta manera. No? Era un moment doncs, després de la guerra, de creixement, de construcció, d'optimisme, doncs, molt diferent del que va evolucionar. En el cas dels catalans, ja ho vam comentar d'altra manera, però crec que val la pena comentar-les molt breument, el paper de Josep Puig i Cadafal, que en tant que president de la Mancomunitat de Catalunya i que s'autorigeix, diguem-ne, com a autoritat màxima en tant que país hosta en aquells moments. I entre els altres catalans que participen tenim aquí una panòplia molt divertida o molt curiosa d'actors diferents. Per una banda tenim Joan Maluquer i Viladot, que participarà com a assessor legal de la delegació espanyola i que ell representa doncs, la Catalunya monàrquica, Eh, diguem-ne, de la restauració, crec, si no estic mal equivocat, que serà l'últim president de la Diputació eh, de Barcelona monàrquica, eh, tota una representació eh, que als, als inicis de la, seva campanya, de la seva carrera ell havia estat vinculat a la Lliga Regionalista, però després doncs, quan a la Lliga li agafen certes tendències perilloses doncs decideix apuntar-se a partits monàrquics, per tant una representació d'una Catalunya molt particular. I per l'altra tindrem l'Eugeni Xamar, el famós periodista que haurà ingressat a la Societat de Nacions uns mesos abans per contactes personals i que l'haurà de deixar uns mesos després per tenir una tendència natural a no pagar les factures. Això és una cosa que es veu al seu expedient, si un visita el seu expedient de personal als arxius de la Societat de Nacions, doncs tot i que se'l considerava una persona molt vàlida, ell mateix confessa les seves memòries que treballar molt, no va treballar a la Societat de Nacions, però que es cobrava molt bé i que es va poder comprar una gabardina que li va durar 40 anys amb el primer sou que va tenir. Però bueno, gràcies a ell segurament el fet que la conferència es fes a Barcelona i es fes amb bona relació amb les autoritats catalanes doncs, hi va tenir un paper important. En qualsevol cas, rellegir o rellegir la part de les seves memòries sobre què va passar a la conferència de Barcelona és altament recomanable. Ara, més curiós que el paper d'Eugeni Chamarra és el de Josep Maria de Sagarra, assessor de la delegació de Bolívia. I això va ser precisament per intercessió d'Eugeni Chamarra, que era amic seu. Resulta que a Bolívia, primer no volia enviar cap delegat, al final decideixen enviar un delegat, el delegat es veu que de Bolívia tampoc no volia venir i al final diuen, bueno, posa'l en baix, el, el cònsol general de Bolívia a Barcelona que representi a Bolívia a la conferència de Barcelona. Què passa? Que resulta que el cònsol no parlava ni anglès ni francès i les llengües oficials de la Conferència eren l'anglès i el francès. Per tant, el cònsol va parlar amb el secretariat de la Ciutat de Nacions, que li recomanin algú, i el senyor Eugeni Chamart contacta un jove periodista, en aquells moments no tan famós com es faria després, que és en Josep Maria de Sagarra, i li fa la proposta. No? I llavors Josep Maria de Sagarra, la seva feina era seguir les instruccions del senyor cònsol, que era, abans de votar, però una qüestió de vot, perquè Bolívia votava abans que imperi britànic, perquè imperi britànic, doncs, l'única instrucció que havia rebut el, el delegat de Bolívia era vostè no digui res i voti el que voti l'imperi britànic i llavors la feina del senyor Josep Maria Sagarra era abans de cada votació anar a parlar amb la delegació de l'imperi britànic, què votaran? Sí? No. Se n'anava, se s'havia costat. i quan tocava Bolívia el senyor Sagarra deia eh, se senyor cònsol i Bolívia votarà sí. I el cònsul se levantava i deia sí. Levante-se senyor cònsol i Bolívia votarà no. Bueno, a canvi d'això es veu que el senyor Sagarra va tenir el seu primer sou important per uns dies i també en parla a les seves memòries de manera divertida. I en el cas també de Manuel Font de Vila, eh, periodista també de, de la Vallès Oriental, doncs, que va estar col·laborant eh, com a ajudant d'Eugeni Xamar amb algunes anècdotes divertides que avui no tindrem temps d'explicar perquè si no s'ho tindrem tard. No? Més enllà dels personatges, dels espais. Quins foren els espais d'aquesta conferència que no deixa de ser prou curiosos? Doncs el cor i la seu central de la conferència va ser el Palau de la Generalitat, tal com indica aquest plànol que vam poder, que tinc, eh, que hem tret còpia de del Ministeri d'Assuntes de Exteriors, on el nostre amic Gallostre doncs, envia i envia doncs, explicant nos han deixat aquest edifici que li llamen el Palacio de la Generalitat, i estem parlant de l'any 21, fet que demostra eh, que abans de la restauració de la Generalitat la consciència habitual era d'aquesta importància històrica, no? i llavors ell envia aquest informe, comença a organitzar tot, i ens posa aquest plànol. No? I és gràcies a aquest plànol que descobrim eh, el senyor Monet, doncs, eh, com a sotsecretari de la Ciutat de Nacions, quin va ser el despatx. Eh? Que si no ens equivoquem, perquè hi ha un error d'interpretació, tenim dos plànols diferents que no els canvia de lloc, eh, seria el mateix despatx que actualment utilitza el vicepresident Monet de la Generalitat com està Palau no? i bueno, no deixa de tenir una curiositat aquest mapa doncs, perquè ens deixa identificar entre altres coses doncs, que l'actual despatx del president de la Generalitat va ser utilitzat com a restaurant de la conferència, fet que assegura que va ser l'espai més concorregut de tota la conferència per tant, el que sí que ho explica Chamar, la primera visita que es fa és a Puig i Cadafalch s'estudia tot i el que es veu que el Saló Sant Jordi no era suficientment gran per encabir el plenari que se solventa doncs, després utilitzant el Saló de Cent. Eh? Llavors, eh, hi ha constància que fins i tot per poder fer més reunions de comissions es fan uns tabics a la sala de Sant Jordi per fer diverses sales per fer eh, comissions. No? Però allà també s'instal·larà doncs, la secretaria, la sala d'assemblea, de comissions, les multicopiadores, la distribució de documents, s'instal·larà una estafeta de, de correus i telègrafs, una sucursal de banc, una secció de comptabilitat, es farà un telèfon internacional directe en París amb què s'haurà de fer un cable especial i aquest serà el cor de la delegació tant per la part més digna com la part menys digna de la, de, de la conferència que es dirà. No? Els altres espais doncs, seran el Saló de Cent eh, en tant que s'habilitarà com a sala de plenaris. Tant l'obertura solemne com la cloenda solemne es faran al Saló de Cent, habilitat de manera oportuna. Tenim el al fins i tot de quina era de, la, la, la situació de les eh, diferents delegacions, i a partir d'aquí doncs, també sabem que el Saló de la Reina Regent, que actualment no sé si manté el nom, però de moment que sàpigues el Saló de la Reina Regent, on es fan les reunions, també es feien i utilitzaven eh, per comissions. No, per tant, el fet de que aquestes activitats es juguessin dins d'aquestes institucions doncs, també va tenir un efecte especial. Ens consta que tant la Mancomunitat com l'Ajuntament de Barcelona van editar unes guies específiques sobre la història dels edificis que van ser distribuïdes a tots els delegats, ens doncs consta també doncs, que la Societat d'Atracció de Forasteros va fer un conjunt d'activitats, ens consta doncs, que hi va haver tot un conjunt d'elements. No? Un altre espai on es, es, es va dur a terme part d'aquesta activitat, i ja entrem al final de la conferència, que és la dimensió social, incluint la moral de la conferència, va ser el Saló de la Llotja de Mar, on es va fer el sopar de gala que el dia 3 d'abril a les 9 del vespre va oferir a l'Ajuntament de Barcelona amb una factura que jo he vist estratosfèrica de l'època perquè però bueno, es veu que vam quedar molt bé per tant això és l'important i aquest sopar se'n parlaria eh? i ara citaré les memòries d'en Xamar on parla d'aquest famós sopar Uh, i cito eh, les memòries, diu d'un mengeró comparable són poques les ciutats del món que en disposen el Githell de Londres i encara tot fou perfecte la mateixa sala per començar, l'arranjament de les taules allargades entre les majestuoses columnes, les flors, la vaixella, el cristall les tovalloles i els tovallons tovalles i els tovallons de fil tot cap detall que no fos digne del conjunt i no diguem el mateix sopar. Tothom que ha llegit les memòries del Xamar se'n recordarà que és capaç de recordar-se de tots els menys que ha fet en seva vida i després era incapaç de recordar-se quin dia havia entrevistat a Hitler. Vull dir que també és tot un personatge, no? L'entrevista és en etapa, però no se'n recorda quin dia era. I diu, i no diguem del mateix sopar, el qual Sir Francis Dent, un dels delegats britànics a la conferència de Barcelona, recordava encara quan deu anys més tard ens trobàrem casualment un dia al Palace de Madrid ja que, i cita el Sir Francis Dent, la sopa havia estat servida calenta, fi de la cita, a la taulada de 800 convidats amb les cuines situades a dos quilòmetres de distància del menjador. que hi ha una petita correcció, no eren 800 convidats, eren 300, però déu nhi i el sopar l'havia servit al, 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 a l'Hotel Ritz. Ara, Sir Francis Dent, eh, acaba amb la cita i després ho explico, més que una, fest, que una, feta, en, més que una feta, en efecte, una gesta, Sir Francis Dent havia esdevingut un dels directors dels ferrocarrils britànics nacionalitzats. Lady Kent, de soltera Violet, Violet Hamilton, que a Madrid l'acompanyava, era una antiga col·lega meva del secretariat de la Societat de Nacions. Lady havia començat la conferència de trànsit de Barcelona. Per tant, veiem que la conferència de trànsit no només va servir per impressionar, sinó també per causar alguns dels alguns matrimonis. Veurem que en alguns casos ben bé matrimonis no van ser, però també ens va bé per contrarrestar l'informe que ara els llegiré, que un cert virtuosisme hi va bé. No? Però no deixa de ser curiós eh, aquesta mentalitat britànica del funcionari britànic, com a futur director dels ferrocarrils, que l'únic que li preocupava del sopar és com s'havien fet servir per servir la sopa a 300 persones calenta quan el menjador estava a dos quilòmetres. Bueno, en aquells moments Catalunya era capaç de mostrar unes gestes gastronòmiques que ni Ferran Adrià hagués sigut capaç de superar en aquell moment. No, per tant, hi ha tot un context que és amb la part que, que, que acabaré, que és d'aquesta dimensió social de la Conferència de Barcelona on podem contraposar la part més oficial de banquets. Ens consta, per exemple, que l'Ajuntament de Barcelona també va oferir una representació eh, exclusiva a tots els delegats de l'Òpera Manon a Liceu. La Generalitat doncs, enviava flors cada tres dies a totes les dones dels delegats, caixes de xocolatines, la comunitat, perdó. També, en vista d'aquesta situació, hi va haver la contrarèplica i es va decidir organitzar una excursió de tots els delegats a Madrid, aprofitant els dies de Semana Santa que no hi podia haver delegació, se'ls va traslladar a Madrid, se'ls va fer una audiència al Palau Reial, van tenir un sopar, se'ls va tornar a Toledo i després van tornar i llavors la Mancomunitat va dir, doncs pues, nosaltres, si ells van a Madrid, una excursió a Montserrat, no? I és a partir de l'excursió de Montserrat on podem veure la doble interpretació del que és el que estava passant a Barcelona durant aquesta conferència. A la seva esquerra, tot i que no s'acabi de veure molt bé, hi ha un retall de la revista de Sí on explica l'excursió que la Mancomunitat va pagar a, a tots els delegats a Montserrat. No? I llavors, si llegim el text, amb aquell text tan clàssic de, de del nou català, diu els membres de la Conferència Internacional de Trànsit s'identificaren en una jornada de vell repòs pujant a la nostra muntanya mare de, de, de Montserrat, tenint ocasió de contemplar i fruir aquell espectacle únic, poguent admirar també la tasca dels monjos de Sant Benet, principalment en so que es refereix a la biblioteca del monestir que és digne d'admiració. No foren dites perquè sí aquelles paraules del president Anotó davant la meravellosa obra dels frares, que els he comentat abans. No? La foto de sota, eh, doncs, els il·lustres membres de la Conferència de Trànsits i Comunicacions en arribar al monestir de Montserrat, l'il·lustre president de Catalunya, acompanyat del president de la Conferència, Messia Anotó, i de la seva muller i d'altres eminents delegats. Curiosa la nota que surt a sota, que vostès no poden llegir, però que ells indiquen, diu, com a nota curiosa cal fer notar que enamorada, Madame Anotó. El característic porró català va ser obsequiada amb un d'aquests higiènics atuells pel senyor Puig i Cadafalch. Notis en la fotografia a dita dama mostrant l'obsequi presidencial. No sé si es veu bé aquí, però aquí veiem a la esposa del president amb el seu porró eh? doncs fent fosca. Això és una versió de com s'ho passaven bé els delegats a la Conferència de Barcelona. L'altra és un informe de l'ínclit José Gallosta, també conegut ja pels íntims Pepe Gallosta, jo li dic Pepe perquè ja fa tant temps que llegeix els seus informes, que fa un informe acabat de la conferència al seu cap, en José Quiñones de León. És una mica llarg, però no pateixen que no s'avorriran. I n'he tret només la part més sucosa, diu. Con mi deseo es que esté usted informada de todo, me voy a permitir contarle un peliagudo asunto nacido al revuelo de las faltas del secretario de la Sociedad de Naciones, que por falta de tiempo no he hecho antes. Monsieur Monet, a poco de llegar a Barcelona, me llamó a su cuarto y me puso al corriente de un asunto que yo ignoraba, aunque no me extrañó que hubiese caecido y que es el siguiente. Varios delegados se le habían quejado tanto de la desorganización en los servicios como de la tenue del secretariado, especialmente las mecanógrafas, las cuales se las podía ver a todas horas tomando el sol en las galerías de la mancomunidad, en Tenguis, Patio de los Tarongés, o bailando en el Ritz. Me preguntó cuál era mi opinión y, me, y, y qué solución le aconsejaba. No dejó eso de extrañarme y al mismo tiempo figúrese mi apuro al verme metido de hoz y coz en unas camisas femeninas de once varas. Le indiqué que si todo era por falta de un criterio fijo y de una fuerte dirección autoritaria, nadie, nadie mejor que él para solucionarlo. En cuanto a las dactilógrafas, existían varias causas. Primera, necesitándose solamente 26 para la conferencia, habían venido más de 40, con lo cual las que sobraban, como no tenían nada que hacer, se pasaban el... tiempo tomando el fresco o fastidiando a todo el mundo por pasillos y despachos. Aparte que todo el personal estaba de más. Aparte de todo el personal que estaba de más, y este no era poco, se trincheraban en el mar de la mancomunidad, que como hemos dit, estaba al despacho del presidente actual. Resultado, pésimo efecto en los delegados que para ir a sus comisiones tenían que cruzar por esos sitios. Segundo, que dado el criterio seguido hasta ahora de tratar a las mecanógrafas como muchachas de sociedad, en vez de tenerlas a cierta raya, agravado con bailes, excursiones, conjuntamente con el resto del secretariado e incluso con las delegaciones, a causa de esto se habían establecido ciertas confianzas muy difíciles de atajar, nacidas también en tanto viaje, consejos, conferencias, etc., viendo siempre a las mismas personas. Como ejemplo de esto, podíase ver en la excursión a Montserrat, a más de un sesudo delegado trepando tras una desmilenada ninfa y al secretario de, no, de un no menos sesudo presidente representando su papel de fauno a las mil maravillas, lo cual no quita que esos mismos dignos señores sean después los que más clamen por la moral del secretariado. Tercero, en lo del Hotel Ritz debía haberse pensado antes, ya que era por decir así el cuartel general de los delegados. Siempre estaba inundado de muchachas, algunas de las cuales incluso habitaban en él. En uso de su perfectísimo derecho, quizás, pero al mismo tiempo debía haberse tenido en cuenta la crítica de las señoras de los delegados, van hasta aquí seis semanas, por lo tanto, todos los van naban acompañadas de las señoras, ya que estos últimos eran más atentos a las primeras que a las segundas. ¿Y cómo evitar el saludar y hablar con muchachas que, que se encuentra uno en las cinco partes del planeta? En cuanto al remedio, a mi modesto juicio, y así se lo expuse a Messie Monet, era: primero, selección escrupulosa del personal. Tanto de un sexo como del otro, pues de los hombres estaba la Sociedad de Naciones plagada de advenedizos que desacreditaban por su conducta o su ignorancia al secretariado. Dándose el caso, entre otros, que tuvo que requerir la presencia del conde de Santa Pola, secretario de la sección de protocolo del ministerio, pues nadie no había nadie en la conferencia que supiese cómo se firmaba, se cohesía y se sellaba un convenio. Para esto era de toda urgencia que se crease un jefe de. Bueno. En cuanto a las muchachas, poner al frente de ellas una señora con el suficiente prestigio y autoridad no como en el caso presente en que a la directora de las me de mecanógrafas se la podía ver en todos los cabarets de barcelona y además establecer una separación completa entre el secretariado y las delegaciones evitando así todo contacto procurando que los agentes de enlace entre ambos fuesen hombres nada de fiestas ni excursiones en común sobre este extremo siguiendo las instrucciones de, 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 de usted deshice si cuantos proyectos de baile quisieran organizar los clubes de barcelona dando como resultado que tanto la opinión como la prensa no ha hecho más que hablar bien de estas tenues, solamente que… Y así se evitaría que las delegaciones conociesen a la parte femenil del secretariado, cortando esas corrientes de simpatía, entre cometas, que a cambio de un broche o de algunas cenas sean causa de que a alguna muchacha le haya sucedido lo que a la lechera de la fábula. Y terminé diciéndole que no dejaba de haber mucha calumnia en todo ello, aunque me guardé muy bien de decir la opinión que corría sobre sus Suárez, las del señor Monet, en Ginebra y cierto doctor Dixon, que encara no qui sé quién es, como tampoco me quejé de que mientras yo andaba a pie por Barcelona o pagando de mi bolsillo los taxis, el secretariado se marchaba de juerga con los autos fuera de la capital. Y aquí lo dejo. Por tanto, aquí veiem dues percepciones diferentes, la oficial y santificada del decidallà sobre el que passava a les nits a la Conferència de Barcelona, l'oficial i confidencial sobre el que la pràctica passava en aquesta conferència. I acabant amb aquesta nota prou curiosa i prou distesa, doncs, acabo la meva intervenció sobre el 95 aniversari de la Conferència Internacional de Trànsits a Barcelona. Moltes gràcies.